clau, estem davant de l'Ajuntament. Això és la clau que obre la porta de la ciutat. M'agradaria saber què faria la gent amb això a les seves mans. Anem a veure. Què faries si fossis l'alcalde de la teva ciutat? Intentàvem embutxacar tots els calés sense que s'enteri ningú fins que em fotin al carrer amb les butxaques ben plenes. Faria un pàrquing normal i corrent a la plaça del rectorat de la Peralta i me deixaria estar de màquines tecnològiques que venen del Japó i que seran super innovadores per a la ciutat. Doncs jo faria una redistribució dels ingressos que recapto envers els impostos, envers la despesa que generaria la ciutat. Si jo fos alcaldessa d'aquí, miraria més la neteja de la part alta, que és on vic. Destinar tots aquests diners que venen ara dels Jocs Mediterranis a obres socials, a ajudar potser els més necessitats, no? En lloc de tanta pantomima i tanta tonteria. Bueno, ja que ens acaben de donar els Jocs del Mediterrani, intentaria doncs apretar el govern central i la Generalitat per construir bones infraestructures esportives. O també dels envoltants del Parc del Francolí, també necessiten en cuidados. I tot l'altre també, però no fer més coses, sinó cuidar el que tenim. Hola, maco. I tu, què faries per la teva ciutat? Ja heu vist, mil idees, però fins que es duguin a terme ja és una altra història.